Una equació de segon grau completa i expressada en la seva forma simplificada, igualada a 0, té la forma ax quadrat més bx més c igual a 0, on la a és el coeficient del terme en x quadrat, la b el coeficient del terme en x i la c el terme independent. Si ho veiem amb un exemple, si ens dona una equació que veiem no està expressada en la forma simplificada, no està igualada a 0, el primer que haurem de fer és passar aquest 3 al costat esquerre de l'equació. Ho farem canviant el signe i ens quedarà 2x quadrat més 5x menys 3 igual a 0. Ara ja la tenim expressada en la forma simplificada i podem començar a treballar. Primerament identifiquem els coeficients. La a val 2, la b 5 i la c, el terme independent, menys 3, tots ells amb el seu signe. Ara ja podem aplicar la fórmula general de les equacions de segon grau. X igual a menys b més menys l'arrel quadrada de b quadrat menys 4ac, tot dividit per 2a. Substituïm els nostres valors. Ens quedarà menys 5, la b val 5, i dins l'arrel quadrada, 5 al quadrat, menys 4 per 2, la a val 2, i multiplicat per la c, que val menys 3. I tot dividit per 2a, és a dir, 2 per 2. Si operem dins l'arrel quadrada, tindrem 5 al quadrat 25, i menys 4 per 2 i per menys 3 dona més 24, aplicant la regla dels signes. Dos signes negatius ens queda positiu. Dins l'arrel quadrada, 25 més 24, l'arrel de 49. Sabem que aquesta arrel val 7, ens quedarà menys 5 més menys 7, tot dividit per 4. Tindrem, doncs, dues solucions. La primera, menys 5 més 7 dividit per 4, utilitzant el signe més, i operant 2 quarts i simplificant 1 mig. La segona solució serà menys 5 menys 7 dividit per 4 amb el signe menys. Operant menys 12 dividit per 4 menys 3. Per tant, les dues solucions de la nostra equació de segon grau seran x igual a 1 mig i x igual a menys 3.